La reconstruïda granja de la Ricarda ha rebut la visita de representants de diverses entitats al Prat. S'ha reconstruït pedra a pedra respectant l'estructura original i en un breu període serà la seu de la Porta del Delta, el centre d'interpretació del medi natural, l'agricultura i la societat del Delta del Llobregat. La part museogràfica serà molt important, però com que és un equipament que té una gran dimensió, un volum extraordinari, naturalment anirà acompanyat en el programa també d'espais per entitats que treballen al medi natural, de caràcter nacional, tindrà una sala d'actes, tindrà un auditori, un petit auditori sala d'actes, tindrà un restaurant. La Ricarda acollirà també algunes reconegudes entitats científiques relacionades amb la conservació de la natura, com l'Institut Català d'Ornitologia. Les entitats del municipi valoren positivament la recuperació d'aquest gran edifici per a la vida social, cultural i mediambiental del Prat de Llobregat. Yo había tenido el gusto de haberla visto antiguamente, porque hace 22 años que yo trabajo para los señores Beltrán en la Ricarda. Y entonces, al verla ahora, pues muy bien, que me ha gustado mucho, y nostalgia de la antigua, pero viéndola renovada, pues muy contenta. Todo lo que nos ha comentado, restaurantes para la familia, el tema cultural, el tema de las aves, todo ese tema yo creo que es bastante bueno para el pueblo. Creo que también está cercano a la población y entonces puede ser un sitio pues para pasar y venir un fin de semana, dar una vuelta. O sea, creo que puede ser un sitio encantador para todo el pueblo del Prat. L'adequació de l'interior començarà la primavera del 2010 per tenir enllestit l'equipament al 2011.